La festa, els bons desitjos, els augments de preus i un altre clàssic del primer dia de l'any, els primers nadons. Qui ha nascut primer és la Diana, filla d'equatorians, a Mollet. Els primers catalans de l'any de Lleida i de Girona, Mehamed Amin i Ali, són de famílies africanes. El Pol, nascut a Reus, és el primer nadó de la demarcació de Tarragona. És la Diana, el nadó més puntual del 2012, la primera catalana i també la primera d'Espanya. La mare es va posar de part a les 10 de la nit i tot va anar molt ràpid, tant que la Diana va néixer a les 12 en punt, en concret a la segona campanada. Y bueno, algunas enfermeras estaban ya con las campanadas, o sea, con los cuartos, sí, con los cuartos. Pero claro, yo en el momento de que iban a ser mi niña estaba un poco yo en shock, no sabía. Pero ya luego, ya preguntando, ya me dijeron bien, mira la segunda campanada. El 2012 demanen salut i feina. És el segon fill de la família veïna de Mollet i el pare està a l'atur des de fa 3 mesos. El conseller de Salut, Boi Ruiz, els ha obsequiat amb un ram de flors i ha animat els catalans a tenir fills, tot i que les previsions diuen que en temps de crisi la natalitat baixa. Els grans països són els països que normalment tenen més població. Nosaltres som un país petit, amb una població raonable per la dimensió del seu país, però quan més gent siguem, quan més catalanets siguem, molt millor encara pel país, sempre. Frec a frec amb la Diana ha nascut l'Ali. Ha arribat al món a les 12:30 i és el tercer fill d'aquesta família veïna de Banyoles i originària de Gàmbia. L'Ali és el primer gironí de l'any. El primer nadó de les comarques tarragonines ha estat el Pol, el primer fill de la Cristina i l'Àlex. La parella, que viu a Benissanet, a la Ribera d'Ebre, ha decidit tenir el fill a l'Hospital Sant Joan de Reus per poder fer la donació de cordó umbilical. El primer lleidatà ha nascut a Viella, un fet insòlit perquè és l'Hospital Arnau de Vilanova de Lleida el que concentra més naixements. Aquí el primer ha estat el Cristian, que ha nascut per cesària i ha tingut algunes dificultats respiratòries. Està ingressat a la unitat de nounats, però es preveu que aviat podrà estar amb els seus pares, veïns de Gramunt, que l'esperen amb el pa que ha portat sota el braç i la coca de recapte en mà.